Al final, evidentment que la pluja condiciona el partit perquè el camp estava impracticable, era un autèntic fangar. Vull posar en valor la feina que ha fet l'equip en un dia amb unes condicions duríssimes contra un equip que a casa és molt fort. Hem tingut que fer un exercici de constància, d'estar molt ficats dins del partit, de no poder permetre'ns l'errada, d'ajudar-nos mútuament, d'anar fins al final, de fer-ho com a equip, de tindre aquesta mentalitat per fer el que calgués per acabar emportant-se els 3 punts i crec que és molt important tindre un equip que té aquesta capacitat per arremangar-se i enfangar-se, mai millor dit. Llavors, evidentment que condiciona les condicions meteorològiques avui. Començo pel principi. Aquesta defensa de 5, les 2 lesions sorpreses, no sé què tenen Martí Blai i Clemente, si són lesions que van per llarg, i quina era la idea inicial, abans de la pluja, que a ploure just quan ha començat el partit, quina era la idea de partit que tenies en ment? Guanyar el partit al mig del camp una mica i després buscar les esquenes, o quina era la idea? Al final hem buscat amb els carrilers, més que una defensa de 5, era partir amb 3 centrals, en saltar, igualant-nos en la pressió amb el salt del carriler contralateral per trencar aquesta primera línia, igualant-nos en els salts de pressió, perquè veníem tenint problemes en aquests salts de darrere endavant i defensant-ho de davant endarrere aquestes primeres situacions ens costava tirar les pressions ràpid i tindre aquest punt proactiu sense pilota que volem tenir. A part, els centrals estan treballant molt bé, estan lluitant per jugar, per ser importants i també hem pensat que tenim allà perfils complementaris i al final, com deia, si no aconseguíem tindre aquesta iniciativa anant de davant endarrere, poder fer aquest salt de línia, de la primera línia per acabar-nos igualant. Al final, com deia, anem buscant com podem anar acabant de perfilar l'equip per tenir tot el que volem. Llavors, sabíem que a part en aquestes situacions de segona jugada necessitàvem gent dins i alçades dins, per això buscàvem allà la posició d'Álvaro i d'Alba, que ens tenien que saltar la primera línia i després ens tenien que arribar a recollir i penso que els centrals han fet un partit magnífic, Hassan ha estat a un nivell molt bo, vull destacar també el partit d'Ivan, que penso que ha fet un molt bon partit, que ha tingut la jugada desafortunada del penal on no el contacta, però el penal em faig jo responsable perquè al final els ha incidit molt en que no permetessin centres i golpejos i al final ell ho ha intentat fer i s'ha donat com s'ha donat, però també destaca la capacitat que ha tingut després per seguir en el partit i sobreposar-se, penso que ha estat magnífic, com dic, un partit molt bo de l'equip i 3 punts més, són 10 de 15, és un inici jo penso que bo i en un inici de lliga que amb 4 desplaçaments, 2 partits a casa, ara a valorar la feina d'avui pensant en Lugo. Acabo ràpid. Només preguntant pels canvis, el canvi de la mitja part d'Albanis, què buscaves i després també amb l'entrada de Joel Aromí, què és el que buscaves? Amb el canvi amb l'entrada de Luismi buscàvem tindre una alçada més quan sortíem sobre Manuel a l'espai, perquè amb Alba ens estàvem quedant una miqueta lluny d'aquestes segones jugades, pensàvem que seria clau poder enganxar una d'aquestes caigudes per trobar-se ràpid amb Álvaro, Mano i l'arribada d'un dels 2 pivots i que es despleguessin una miqueta dins del que es podia als carrils, però el Luismi és un tio molt intuïtiu, és un tio que viu molt bé aquestes segones jugades, que en un dia on el camp estava tan complicat tindre aquest primer toc que ens pogués obrir una situació de finalització la valoràvem molt i després amb l'entrada de Joel, el Joel surt d'una lesió, ha entrat molt bé el partit, volíem un punt de frescura allà i també guanyar un puntet més a pilota aturada i per desgràcia se'ns van caure Martí i Jesús, que anàvem amb molèsties i les proves diagnòstiques no ens van sortir bé i penso que l'equip s'ha sobreposat en un dia on el repte era molt gran. Dues últimes preguntes. Començo per la porteria, Oller,
que important és tenir dos porters que poden ser tan determinants com ho ha sigut avui l'Ollero. Sí, o sigui, tenim dos molt bons porters i a part són molt diferents entre ells. Tenen una cosa en comú i és que són gent excepcional, uns líders dins del vestidor, un exemple de donar-li competitivitat a l'equip en el dia a dia des del respecte i bueno, crec que Oller ens ha ajudat molt, Nico també ens ajuda, o sigui, bueno, una mica en la línia del que dèiem de complementar-nos i fer-nos més fort com a equip. I després, sobre Lautaro, ha entrat, ha tornat a marcar, hi ha hagut algun moment que potser hem vist a Manu Nieto una mica ansiós amb el gol, aquesta situació diferent entre que Lautaro surt i surt tot bé, la primera que té com un penal i gol, i Manu Nieto potser necessita aquest gol per alliberar-se? Jo crec que amb els canvis hem millorat en els partits, o sigui, crec que la gent que està entrant des de fora està sent determinant, però és que crec que en el futbol modern amb 5 canvis, tens possibilitats d'intervenir sobre el partit i crec que tenim un grup amb una bona mentalitat. Entrar en el partit en una categoria com aquesta sempre és complicat pel ritme de partit, per l'exigència que té, però entrar avui al partit era encara més complicat perquè és que era dificilíssim. Llavors, l'Auti ha entrat genial, ens ha donat energia, ens ha donat aquesta sortida de l'espai i jo amb Manu estic encantadíssim. O sigui, Manu està hipercompromès amb el grup, s'ho està deixant tot, avui ens ha donat la vida perquè si no un equip com el Sestao t'acula i et sotmet i crec que no ha estat així en cap moment i crec que ha sigut clau la feina de Manu. Estic segur que li arribarà el gol perquè les està tenint, les està buscant i màxima tranquil·litat i com dic, a seguir creixent com a equip.